Bé, molt bona tarda. Moltes gràcies a tots per ser aquí. Una vegada més, sigueu benvinguts a la Fundació Josep Pla. Parlo en nom de la directora, de l'Anna, i dono la benvinguda a tots. Avui fem un acte una mica particular, perquè no és ben bé un acte com d'altres, perquè neix d'una anècdota inicial que he demanat permís als protagonistes que em deixessin explicar. Fa uns mesos vaig rebre una trucada del meu amic Francesc Maràlvaro que em va explicar la següent història. Sortint d'una tertúlia radiofònica un matí, va rebre un tuit, una piulada d'un senyor desconegut. Aquest senyor, aquesta persona, va resultar ser el senyor Mingo Talamàs, que tenim aquí avui entre nosaltres, que li va explicar a en Francesc Maràlvaro que ell tenia a casa seva documentació de Gaziel o relacionada amb Gaziel. I que, com que l'havia sentit a parlar, havia sentit que en Francesc Mar esmentava el nom Gaziel durant la tertúlia, havia pensat que potser li interessaria consultar la documentació. I evidentment en Francesc Marc s'hi va interessar, es van posar en contacte a través de Twitter i finalment van fer una trobada a la qual després també em van convidar a mi a ser. I va resultar que el senyor Talamàs, que té una relació familiar amb Gaziel una mica complicada d'explicar, penso, però que no és també un familiar directe, però dic així, però en tot cas, el senyor Talamàs conservava a casa seva diverses carpetes amb, d'una banda, cartes de Josep Pla enviades a Gaziel aproximadament a l'entorn de l'any 1960, diverses cartes molt interessants relacionades amb el jurat del Premi Sant Jordi de novel·la. Pla i Gaziel van ser jurats d'aquell premi. El Premi Joanot Martorell, que l'any 60 va passar a anomenar-se Premi Sant Jordi de novel·la. És aquella convocatòria del premi que es va fer famosa o polèmica perquè Mercè Rodoreda des de l'exili hi va enviar la primera versió de la plaça del Diamant, titulada en aquell moment Colometa, i perquè també Pere Caldés hi va enviar Ronda Naval sota la boira, una de les seves poques novel·les. Les cartes donen testimoni de les converses, dels intercanvis dels dos jurats, que no eren pas precisament novel·listes, i per tant no sé de quina devia ser la idea d'anomenar-los o de proposar-los ser membres del jurat d'un premi de novel·la, i, com tots sabeu, ni Mercè Rodoreda ni Pere Caldés no van guanyar el premi. A més, entre les carpetes del senyor Talamàs hi havia també diversa correspondència interessantíssima entre Pla i Gaziel a l'entorn de la redacció que estava preparant Josep Pla d'un homenot sobre el comte de Godó, propietari de La Vanguardia, on Gaziel havia estat director del diari als anys 30. És una documentació interessantíssima perquè, com moltes altres vegades, quan Pla escrivia un homenot, solia escriure a diverses persones demanant informació, requerint informació. I, per tant, aquí tenim testimoni del qüestionari que Pla envia a Gaziel fent-li preguntes sobre la interioritat de La Vanguardia, i també tenim la resposta que li dona Gaziel amb un text redactat i mecanografiat que després Pla acabarà publicant gairebé íntegra. Entre les carpetes del senyor Talamàs hi havia també cartes o documents que donaven fe de la relació entre Gaziel i el president de la Generalitat, Lluís Companys, i encara un esbós de dimissió com a director de La Vanguardia. La veritat és que va ser un dinar bastant emocionant, perquè tres persones que en principi no es coneixien de res, però de cop teníem sobre la taula documentació de més de, en algun cas, de més de 70 o 80 anys d'antiguitat. Jo vull agrair al senyor Mingo Talamàs la seva predisposició, la seva generositat, per haver-se avançat ja des del primer moment
a dir que volia donar aquesta documentació. Amb en Francesc Marc ens ho vam estar mirant i vam arribar a l'acord col·lectiu de demanar-li al senyor Talamàs que si estava d'acord tot el que feia referència a Josep Pla es podria dipositar al centre documental de la Fundació Josep Pla. I en canvi, el que fa referència a Lluís Companys i a l'avantguàrdia ho dipositarem al fons Gaziel que existeix a la Biblioteca de Catalunya. I així és com de vegades Twitter també pot ajudar a la investigació literària o a la investigació filològica. Com a final d'aquest episodi, després de la taula, farem la signatura formal, per dir-ho així, de donació, de dipòsit del senyor Talamàs al centre documental de la Fundació Josep Pla. I per això ens va semblar, però, que per no fer només un acte de signar una donació, ens va semblar que valia la pena que a Palafrugell dediquéssim un acte a les relacions entre Pla i Gaziel, i per això tenim aquesta taula de rodona que vam titular Dos homenots cara a cara. Avui ens acompanya, d'una banda, el professor Manuel Llanes, professor de literatura catalana de la Universitat de Vic, especialista en Gaziel. Qualsevol persona que treballi sobre Gaziel o sobre la història del periodisme a Catalunya ha de consultar el seu llibre Vida, Periodisme, Gaziel, Vida, Periodisme, Literatura, de 1995, si no m'equivoco. I a més, el professor Llanes és una persona que ha treballat sobre el món de l'edició a Catalunya, sobre la història de les editorials des dels orígens fins al segle XX. I ens va semblar que era una de les millors persones per parlar, si no la millor, de la documentació que havíem deixat llegir i també doncs, per poder tenir el privilegi de sentir les seves reflexions sobre les relacions entre aquests dos homenots tan semblants i alhora tan diferents. I a la meva dreta tenim l'amic Francesc Marc Álvaro, probablement més conegut per a tots nosaltres, perquè com a periodista té una presència en els mitjans audiovisuals i escrits, col·laborador i analista polític a La Vanguardia, professor de periodisme a la Facultat de Blanquerna de la Universitat de Montllull i també autor de diversos llibres, entre els quals, com que avui som a 20 de novembre, doncs, i per tant commemorem, celebrem, recordem o denunciem els 40 anys de la mort del dictador, doncs jo voldria recordar com a mínim un dels seus llibres, o un títol dels seus llibres, Els assassins de Franco, en què ja fa anys que en Francesc Marc Álvaro reflexiona sobre això que ja no sabem com anomenar, perquè primer ho vam celebrar però després ho vam denostar, la memòria històrica, la transició democràtica espanyola, l'estafa de l'autonomisme, això ho dic jo, etc. Donaré primer la paraula en el professor Manuel Llanes, després en el Francesc Marc Álvaro. El format és de conversa i, per tant, després també, evidentment, us convidem a tots a participar o a preguntar o a suggerir o a criticar el que us vull dir de vos. Moltes gràcies. Gràcies, bona nit a tothom. A mi l'evidentesa que se m'hagi convidat de venir aquí a aquesta taula rodona m'ha anat molt bé perquè he pogut recapitular el que sabia, he pogut repassar coses, he partit per parlar de la relació entre aquests dos personatges de testimonis ja coneguts, he partit, per exemple, una font bàsica és l'epistolari entre Josep Pla i Josep Maria Cruzet, que va editar Maria Josep, que no sé, aquí present. I després he trobat l'epistolari també entre Gaziel i Cruzet, el mateix editor, i m'he pogut beneficiar també de les cartes de Gaziel a Pla que conserva la família Pla. I aquí sí que m'he trobat algunes coses que jo no sospitava. Fins a 1936, els dos personatges, jo crec que amb prou feines es devien conèixer personalment.
es portaven 10 anys de diferència, que ja era nascut en 1887, pla 1897, i per tant, quan Gaziel ja era un periodista consolidat, Pla tot just treia el nas i mirava d'obrir-se pas un edifici. Aquesta diferència d'edat fa que, jo estic convençut que naturalment un de l'altre sabien que un de l'altre, sabien naturalment la llicència d'un de l'altre, però no crec que tinguessin cap contacte personal. Es produeix la circumstància, a més, que el 1924, des de Berlín, un Josep Pla, que tenia per tant aleshores 26-27 anys, un Josep Pla iconoclasta, a l'ombra del gran Eugeni Xammà, escriuen una sèrie d'articles a la Veu de Catalunya, des de Berlín, repeteixo, a propòsit d'una vida de periodistes il·lustres que havia donat a conèixer l'Associació de la Premsa de Barcelona. Aquesta sèrie, que es diu, no sé, és sobradament coneguda, que es diu Periodisme Pernètic. En aquesta sèrie, que és, en fi, agressiva, és una sèrie que passa revista, el que diuen és destruir una sèrie de mites consolidats per la tradició. Un dels punts de mira d'aquests dos periodistes catalans a Berlín és La Vanguardia. La Vanguardia era, ja aleshores, i ho va continuar sent, una fortalesa espanyolista clavada al cor de Catalunya. Ho era per diferents raons, perquè el propietari, el segon propietari, que és el que dona la gran empenta, Ramon Budó, era membre de la Unió Monàrquica Nacional, era, a més, això hi ha testimonis que ho corroboren no tan sols el Magasial, era un anticatalanista furibund, i per tant, La Vanguardia era la diana contra la qual tot catalanista s'hi havia de complaure a fer punteria. En aquesta sèrie, per exemple, diuen de La Vanguardia, Pla i Xammà, que és, La Vanguardia és el representant de la cultura castellana i provinciana de Barcelona. I es refereixen també a Gaziel. En un moment, amb un circumloqui, li diuen que és l'autor de la novel·la Sentiment. Efectivament, és una novel·la que va publicar Gaziel de jovenet l'any 5 o 6, si no recordo malament. Tan quadrat, tan ple de prudència, tan desmenjat i tan vulgar. I ho rematen dient que Gaziel, en definitiva, és la darrera reencarnació del senyor Budó. Aquesta embestida, purament, com dic, motivada per l'afany iconoclasta d'aquests dos periodistes, doncs Gaziel no la respon mai. Que jo sàpiga, no hi recull mai. Però devia crear entre tots dos una distància. Jo em pensava, a partir d'aquest episodi, d'aquesta anècdota, perquè no passa de ser una anècdota, jo em pensava que la relació entre tots dos no s'estableix fins ben entrats els anys 40 i ja passada la guerra. Però de vegades tens les coses al davant i no les veus. I quan ara vaig veure en aquestes cartes de Gaziel Pla que n'hi havia una del setembre del 41, i no és una carta trivial, és una carta entre dues persones que es professen un afecte, una confiança. Gaziel proposa, clar, l'any, el setembre del 41, que accepti la corresponsalia del diari ABC a Lisboa. Clar, això no ho proposes a qualsevol catastrofal, vull dir, una persona amb qui tens o has tingut una fricció o una enemistat. I això em va fer rumiar, vaig pensar, fixa, l'any 41 és que jo no tenia ni idea. Començava que les primeres cartes ja eren ben entrats als anys 40. I trobo una carta de l'any 41, llavors vaig començar a pensar, i quan es van començar a tractar aquests dos? Perquè la carta de l'any 41, pel to, ja manifestava un tracte personal, si no freqüent, doncs això que deia, de confiança mútua. I provisòriament només se m'ha acut que es tracten a l'exili, a París, probablement l'any 37, 36-37. Gaziel s'hi passa molts mesos dels anys, vaja, passat de 3 mesos de l'any 37,
tot l'exili fins al final de la Guerra Civil Espanyola se'l passa a París. Pla, en canvi, no hi passa tant temps, hi passa poc temps a París, ho he repassat. He tingut l'oportunitat de repassar-ho, passa 2-3 mesos, potser. Però devia ser aleshores quan es comencen a tractar. I si encara durava l'enemistat aquesta desencadenada per l'episodi de 1924, que en dubto, perquè ja havien transcorregut 12 anys, aleshores es devien reconciliar. El cas és que l'any 41, repeteixo, ja es cartegen. I aleshores hi ha una relació sostinguda que ja no s'acaba fins a la mort de Gagel. Josep Pla és la persona decisiva que convenç l'editor Cruzet perquè incorpori l'obra de Gaziel a la Selecta. I això, en aquest epistolari entre Josep Pla i l'editor Cruzet, és, en fi, hi ha testimonis sobradíssims que ho corroboren. Ha pensat, li diu el 1948, per la seva col·lecció corrent en l'obra catalana d'Agustí Calvet Gaziel? El 51 li diu, continuo creient que Gaziel hauria d'ésser la col·lecció. I Cruzet, el 52, finalment es dona, cedeix. I diu, quan vegi en Gaziel, que suposo serà aviat, tractaré, seguint els seus consells, de vincular-lo més estretament a la Selecta. I efectivament, el vincula a la Selecta, publica primer aquest llibre d'Una vila del 800, que és la primera versió del Sant Feliu de la Costa Brava, i després Cruzet es converteix en el gran editor de Gaziel, fins al punt que Pla i Gaziel són els autors de punta de l'editorial Selecta, són els autors que de més vendes i, per tant, els estàndards de l'editorial. Aquesta insistència de Pla en l'edició de llibres és, en fi, reiterada, i l'any 59 es troba una notícia, en fi, divertida. Diu Cruzet a Pla, la seva sugerència de fer entrar Calvet a l'Acadèmia de Bones Lletres és magnífica en tots sentits i Vicenç Vives ens pot ser el millor volador. Clar, que ja quan devia sentir que el volien fer entrar a l'Acadèmia de Bones Lletres es devia esgarrifar, perquè ell havia jurat i perjurat de no tenir cap mena de contacte amb el món oficial, encara que l'Acadèmia de Bones Lletres no hi tingués cap relació estricta. Aquesta confiança que aleshores es consolida quan Gaziel comença a passar els estius a Sant Feliu, estava apagat. Quan Gaziel començava a passar, però ho sentia, oi que sí? Quan Gaziel comença a passar els estius a Sant Feliu i aleshores, com que viuen a prop, un puja o l'altre baixa. O coincideixen tots dos a la casa d'un tercer. I aquestes relacions són els anys 50, molt, els estius, molt repetides, molt. Aquesta confiança fa que, efectivament, en aquest context s'ha d'entendre aquest requeriment que li envia Pla, o aquest qüestionari que li envia sobre la família Godó i sobre la Vanguardia. Això era una matèria l'any 61, ara en diuen que encara cou. L'any 61 això era matèria exclusiva, perquè la família Godó era propietària de la revista Destino, s'imprimia als tallers de la Vanguardia, i per tant la família Godó tenia un braç molt, molt llarg per poder influir en el boicot que fa la Vanguardia i tots de la premsa que la Vanguardia pot controlar en els comentaris dels llibres de Gaziel que van sortint, i entre l'any 58, que és quan es publica les memòries, i el 64, que és l'obra de la mort, aquests 6 o 7 anys, en publica una pila de llibres, 7, 8 o 9, 10, no sé. A la Vanguardia no hi ha mai ni una trista ressenya de cap llibre d'aquests. Per un buit, que és una consigna de la casa, que em consta que se seguia estrictament. Doncs bé, aquest qüestionari sobre la família Godó i la Vanguardia, no tan sols Gaziel el complementa, i ara en aquests papers hem pogut veure efectivament l'exemplar
mecanografiat de la resposta que li fa Gaziel Aplà, que és molt, amb algunes coses ho he anat marcant, per cert, he tingut ocasió de mirar-lo, i hi ha ben bé dos o tres pàgines d'informació que després no recull ni Pla o Marot, ni Gaziel a la història de l'avantguàrdia que escriu posteriorment. O sigui que això també serà una cosa que es podrà exhumar d'una o l'altra. Doncs bé, això, Gaziel, com deia, respon a aquest qüestionari extensament. Quan el llegeix el pobre Cruzet, queda, això ho diu Gaziel, amb un sobre, vull dir això, com que, diu, quan Cruzet llegeix aquesta resposta al qüestionari, ho queda esfereït. Perquè pensa, si publico això, he de tancar la casa, he de tancar l'editorial. I efectivament aquest homenot sobre Godó i l'avantguàrdia, que es diu el senyor Godó i l'avantguàrdia, no es publica fins molt més tard dins l'edició de les obres completes que du a terme l'editorial Destino. Però ja no a la sabata. Queda congelat, per dir-ho així. No tan sols li facilita aquesta informació, sinó que li diu, si vostè vol més encara, si vol més detalls, que jo no li hagi respost, enviï'm un altre qüestionari que jo li ampliaré tot el que vulgui. Això vol dir que hi havia un grau de confiança molt intens, molt acusat. De l'epistolari aquest, de les cartes de Gaziel Aplà conservades dins els papers de Josep Pla, en fi, hi ha també moltes mostres d'aquest tracte fluid entre tots dos. Per exemple, Gaziel, que regentava a Madrid una editorial que es deia Plus Ultra, li agraeix sovint que Pla faci referència o ressenyi llibres publicant novetats de Plus Ultra, o bé que a Destino influeixi perquè es publiquin comentaris dels llibres publicats per Plus Ultra. Plus Ultra publica una editorial d'antologia de contistes espanyols que inclou un conte de Pla. El setembre del 53 hi ha una carta colossal, abans que ho dèiem. És una carta que intentem va posar la pell de gallina perquè és una carta de Gaziel que li diu a Pla: vostè i jo tenim moltes afinitats, i les hi enumeren. I clar, l'any 53, jo pensava que tot just començaven a saludar-se. Diu, vos i jo som autènticament catalans. Som, a més, racionalistes, realistes, liberals, tolerants, comprensius, enemics instintius de totes les nigromàncies que enterboleixen l'esperit dels homes i enfosqueixen el món. I continua. Hi ha més encara. Vos i jo hem estat sempre sincers i independents de cara als nostres públics. Mai no hem explotat els ideals que hem servit per treure'n profit personal. No hem rebut mai càrrecs ni honors de ningú. I ara, sobretot després del gran desastre col·lectiu, quan tanta de gent ha canviat o prova de canviar de camisa, nosaltres seguim essent allà on érem. Això jo ho trobo extraordinari. En boca de Gaziel, a més, perquè era el gran, era el, en fi, era el, per Pla, que moltes vegades comenta, doncs, visites que ha fet a Gaziel, converses que han tingut, Pla li tenia un respecte immens. I a Pla li costava tenir respecte a moltes persones. I això hi ha diferents testimonis. Lluís Esteve, que era una persona de Sant Feliu que l'havia tractat molt, diu, un dia vam anar a dinar a Calella amb una colla de gent, diu, i a mi em va cridar l'atenció com Pla tractava Gaziel des del primer moment. I quan parlava amb ell, li desapareixia de la cara aquella sornegueria que rarament el deixava. Doncs bé, vaig acabant. Efectivament, d'aquesta compenetració entre els dos personatges en dona fe també el fet que compartissin el jurat del Premi Sant Jordi de Novembre. Va ser polèmic, efectivament, per les raons que ha dit Xavier Pla, i va ser polèmic també perquè va produir el jurat el presidia el doctor Jordi Rubí Balaguer. Sembla que la seva actuació no va ser tan imparcial, tan neutre, tan
correcte com caldria, el cas és que entre Gaziel i Jordi Rubió hi va haver una discussió fortíssima, fortíssima. I d'aquesta discussió, Gaziel va explicar, clar. I clar, aquestes coses, dius, hi havia efectivament aquesta compenetració, aquesta confiança entre tots dos. Última cosa que diré. Això és d'una carta. Això ja ho sabia abans de... Ja fa temps que la tinc, aquesta carta. El corresponsal a qui Gaziel escriu més cartes en diferència és Jordi Rubió. Són amics des de ben joves i s'escriuen fins ben bé a la mort de Gaziel. Hi ha dissensions entre tots dos, la més forta és aquesta amb motiu del Premi Sant Jordi que deia, però Gaziel li arriba a dir una carta, per més que t'esforcis no em puc discutir amb tu. Diu, o sigui que si vols no ho debatem, si vols ens escridassem, però és que no em puc barallar amb tu. Doncs bé, l'any 57, una de les... té de Gaziel, del doctor Rubió, hi ha 144 cartes, de les quals jo n'he pogut tenir 30 o 35, ara no ho recordo. Doncs una d'aquestes és una joia, perquè explica un episodi viscut per Gaziel i Pla que em servirà per arrodonir aquesta síntesi que he fet i per tancar la meva intervenció. Llegeixo fragments d'aquesta carta, des del maig del 57. Diu, es veu que tu recordaves molt bé, més que jo segurament, els atacs violentíssims que Pla, en col·laboració amb Xammà, va dirigir-me des d'un diari barceloní ja fa molts anys. Però això, els atacs violentíssims, no n'hi ha per tant. Devia tenir, devia tocar molt de prop, devia tocar el Boraví. Això que li van dir que era la reencarnació del senyor Godó, però no són atacs violentíssims. Era una provocació neta. Diu, abans de la darrera guerra civil, Pla i jo pensàvem que ens coneixíem bé, perquè ell sentia una evident rivalitat envers la meva posició periodística i una enveja molt explicable, i també és passar-se de frenada, i perquè jo me'n donava perfecte compte, i tot i sentint que ell no anés bé, comprenia el seu estat d'esperit. En realitat, però, aquella coneixença era molt superficial i relativa, que és el que ell ja sospitava i sabia. I continua. Després del gran altabaix del 39, Pla i jo vam començar a trobar-nos casualment i veure'ns, i parlar molt, i anar força plegats per la nostra terra, la Costa Brava. Això no enquadra amb això que jo abans he especulat, que es devien tractar a París el 36. Però vaja, aquí ell no ho menciona. No entenc com es podien tractar, a més, després del 39, quan Gaziel decidia el que fa és anar-se'n a Madrid, en físico. Cada dia intimaven més, fins a arribar a ser uns bons amics. De seguida jo vaig adonar-me que Pla, a mesura que anàvem tractant-nos, em demostrava un efecte creixent, mentre jo descobria, per la meva banda, que ell tenia una pila de reflex més humans i amagats del que semblava. Deia, però, que l'atensament entre nosaltres hauria estat més viu de no haver-hi hagut, de part de Pla, una mena de gen estrany, gen diu en francès, una mena de reticència, que jo no comprenia. Fins que una nit, ara farà tres estius, és a dir, el 54, ens trobaran una vegada més al Mas Juny, aquell lloc meravellós que Serp va endegar i que avui, més envellit que mai, és propietat de Jordi Puig, el de les Cedres, no sé què és Jordi Puig, de les Cedres, però és igual. Jordi Puig, diu aquí. El germà. El germà. El germà. De la Cederia Puig, doncs aquest ens devia ser el que va comprar el Mas Juny a la família Serp. Diu, eren invitats per la seva gentil esposa, Simone, una francesa exquisida amb tota altra gent. I després d'haver passat una nit molt bona, ja a dos quarts de tres o les tres de la matinada, quan els forasters ens n'anàvem, Pla va agafar-me de sobte. Em portà un racó de la sala de música on érem i amb una gran noblesa em digué que es penedia profundament dels atacs injustos adreçats contra meu un dia, que feia temps volia dir-m'ho i no gosava, i que ara, per fi, li queia dels llavis. Bé, amic Calvet, em digué textualment, i ara ja està dit. Diu, li vaig fer una de les abraçades més bones
que hagi donat jo a la meva vida. Direu que és un text formidable que ens serveix per tancar aquesta intervenció. Jo parlaré de la relació que hem descobert especial entre el president Companys i en Gaziel Atán dels papers que tenia el senyor Miguel Palmas. Aprofito també per dir que li estem molt agraït, que crec que ell ha fet un acte de generositat i, en fi, de civisme en fer arribar aquests papers on cal, i també em sento molt honrat estar en aquesta taula amb dos monstres dels nostres estudis. Sí, home, sí. Sí, ara fas com molt clar una entrevista aquella. Deixa-ho. Estic molt honrat de tenir aquí aquests mestres. Tiro endavant. A veure, teníem una imatge, o tenim una imatge d'en Gaziel com un home que, evidentment, va ser, com s'ha estudiat àmpliament, un home del noucentisme que, finalment, per la seva evolució professional, es va allunyar, o van allunyar, o, en fi, en definitiva, va quedar lluny dels cercles del catalanisme arran de la seva vinculació amb l'avantguàrdia. I després, aquesta circumstància, quan ell ja, diguem, madura professionalment i arriba a tenir, doncs, la direcció única del diari, és un home que, en fi, pot ser respectat, pot ser també a vegades escarnit amb la sectors periodístics que en fan broma, però és una figura important. I el que potser no se sabia o no se sabia prou, o no teníem les proves, era fins a quin punt ell, durant la República, va tenir algun paper determinant en algun instant precís d'alguna crisi destacada. Bé, el material que tenia el senyor Talamàs ens diu és que hi va haver una relació, almenys jo, i el que he consultat aquí amb el professor Manel, el tema de si fins a quin punt sabíem o no sabíem si havia arribat molt lluny la relació entre Gaziel i Companys. Bé, què ens aporta el que tenim de nou? Teníem una carta només de la relació entre el president Companys i en Gaziel. Teníem una carta que apareix a les obres completes d'en Gaziel, una carta que està datada el 26 de juny del 34, que és una carta de Gaziel a Lluís Companys, i una carta que s'entén, pel que explica, que és una carta que fa relació a la crisi anterior al 6 d'octubre, que va venir donada, com tots sabeu, pel que va ser, diguem, el detonant d'aquella crisi inicialment pel que fa a Catalunya, que era tot el debat sobre la llei de contractes de conreu, que va generar, doncs, diguem, una gran fractura, no només interna a Catalunya al Parlament. Recordem que l'aprovació de la llei de contractes de conreu, que era important pel govern Companys, va generar que la Lliga abandonés el Parlament en aquell moment, i que va portar finalment als propietaris rurals, a través de les institucions com l'Institut Agrícola i la Lliga, a presentar un recurs davant el que en aquella època venia a ser el Tribunal Constitucional, que era el Tribunal de Garanties Constitucionals, i que això va obrir un front molt important. Recordeu, a Catalunya governava les esquerres, governava l'Esquerra Republicana, i a Madrid governava la dreta, i per tant es va produir un xoc, diríem avui un xoc de trens, entre el govern de Catalunya, el govern de Madrid, amb el Tribunal de Garanties pel mig. En el cas de les Corts Espanyoles van ser els diputats d'Esquerra que van abandonar les Corts en el moment que el recurs es falla i el Tribunal de Garanties diu que el Parlament de Catalunya, diguem, ha de fer una altra llei. Van ser els diputats del Partit Nacionalista Basc, amb solidaritat, van abandonar també les Corts Espanyoles. Això és una dada que té una certa gràcia. En tot cas, en termes actuals, diríem, es produeix un xoc de trens. El paper d'en Gaziel, que com sabeu és un home que intenta constantment apel·lar, doncs, a reforçar, podríem dir, la legalitat republicana,
que és un home que fuig del radicalisme, és mal vist per Esquerra, ell tampoc té una gran simpatia per Esquerra Republicana, ni per en Companys. Doncs de tota aquesta crisi, el que teníem, teníem la carta, com dic, de Gaziel a Companys, i teníem un altre element, teníem les memòries de l'Amadeu Hurtado, que va editar doncs, no fa gaires anys a Vallcorba, abans del 6 d'octubre, on Hurtado sí que explica alguna cosa que ens il·lumina sobre això. Explica Hurtado unes gestions que havia fet d'intermediació. Hurtado era amic, diu ell, de Gaziel i també, evidentment, és un home important perquè és l'home que el govern Companys envia davant del Tribunal de Garanties en el moment que estan deliberant per saber quina sentència faran, l'envien a Madrid i, de fet, en el dietari això s'explica per veure què passarà, per veure quins suports té, diguem, l'opció catalana. En aquell moment a Madrid el que és el govern Samper, i el govern Samper en principi està una mica atrapat. El govern Samper té el suport de la SEDA de Gil Robles i té el suport de la Lliga també, però en principi diríem, per al govern Samper és un problema gairebé un marrón, diríem avui, que no saben com solucionar. No és en principi un govern tan dur com serà després, els governs que vindran després de que caigui el govern Samper, sinó que busquen una solució, i el paper d'Hurtado, si llegiu el dietari d'abans del 6 d'octubre, el paper d'un home com Hurtado és buscar una sortida negociada. És curiós de llegir avui en dia com el que Hurtado acaba parlant amb el govern Samper, Companys no ho accepta, no? Però bé, en tot cas, el que ens interessa saber és fins a quin punt, més enllà dels seus articles a La Vanguardia sobre la qüestió que en va fer alguns, Gaziel, fins a quin punt Gaziel fa una cosa que diguem era important, que intermediar fora dels papers, és a dir, assumir un paper, podríem dir, de més enllà de líder d'opinió, sinó d'actuar políticament a les bambolines de la política, si ho fa. I les cartes que hem trobat confirmen que sí que ho fa. Repeteixo, teníem la carta del 26 de juny i ara tenim la carta anterior a la del 26 de juny que li envia Companys a Gaziel i tenim la posterior nota que també Companys li envia a Gaziel. És a dir, hem reconstruït la correspondència anterior i posterior a la carta que apareix a les obres completes que va editar en Benet. Aleshores, la primera carta és mecanografiada i és un informe. Jo diria que encara que li arriba, és aquesta, encara que li arriba per mans d'algun emissari que no sabem qui és, mentre en Gaziel està a Puigcerdà de vacances, és més impersonal, és una carta més impersonal, però la següent, l'última, és una nota, és aquesta nota manuscrita, no datada, on és evident que respon el president Companys a Calvet per una cosa molt senzilla, perquè hi trobem una expressió que és directament una expressió molt plàstica. En un moment donat, en la carta que coneixíem de Calvet al president, li parlava, cito directament, deia, en el context del conflicte, per això sols falta, naturalment, tenir la lucidesa i l'habilitat necessàries i prescindir en absolut de tots els caps calents. Una expressió, en fi, jo diria molt, molt de Gaziel, no? Alerta, dir no prenguem mal, etc etc. I a la resposta del president Companys a Gaziel hi ha un fragment, és curta, però diu: res de caps calents, amic Calvet. Res de caps calents, amic Calvet. És a dir, ja sabem el que estem fent, no? Bé, tenim el que tenim, tenim això, és a dir, hem reconstruït una correspondència. I aquí, més que res, el que tenim és més preguntes ara, no? La passió, diguem, d'anar trobant coses, com s'ha vist en el cas del professor Llanes, és la passió de pensar, bé, si hem trobat això, què més podem trobar, no? I jo em faré unes preguntes, no? Per exemple, sabia la propietat del diari que en Gaziel estava intermediant amb Companys? Em sembla que és una bona pregunta, perquè per la família Godó, evidentment, Companys era un dimoni. Fins a quin punt ell ho feia a títol, diguem, habilitat de tota l'empresa, ho feia a títol personal.
És sabut, perquè entre d'altres coses ho ha explicat molt bé el professor Llanes, que en Gaziel és molt important per convèncer la propietat que l'actitud davant la República sigui una actitud constructiva, temperada. Jo em pregunto, podríem trobar alguna traçabilitat sobre si en Godó donava l'aval o no el donava? Ni per Hurtado ni pel que sabem fins ara, no sabem, per entendre'm, si Gaziel actuava sol, actuava amb la quiescència d'en Godó, no? Em sembla un tema interessant de recerca. Una altra qüestió també és saber si, òbviament sabem el que va passar després, quan ja immediatament després de l'etapa de l'estiu apareixen els fets del 6 d'octubre, sabem el que diu públicament Gaziel, sabem el que passa, però no coneixem si aquell, diguem, aquell embrió de relació va tenir després continuïtat quan el president Companys torna de presidi, si es va prendre abans que hi hagi la guerra o no es va prendre. Això també seria una pregunta interessant saber. Pel que veiem per les notes, ens indica que en tot cas no fa la sensació que sigui la primera vegada que s'escriuen. No fa la sensació. I d'altra banda, repeteixo, hi havia un amic comú, que era Hurtado, que tenia interlocució directa amb Companys i que diu ser amic de Calvet. Per tant, fins a quin punt això va anar així. M'ha sentit a dir el professor Llanes la meva modesta tesi de que en Gaziel era molt conscient del seu paper, entre cometes, de Lippmann català, no de Walter Lippmann, és a dir, Walter Lippmann, un referent del periodisme nord-americà, podien dir gairebé coetani d'en Gaziel, era un home que tractava els presidents dels Estats Units, és a dir, que actuava dins i fora dels papers. No crec que Gaziel tingués una altra voluntat que exercir aquest paper de gran director que també estava a les bambolines. Per tant, fins a quin punt això que va fer amb Companys ho va fer en d'altres situacions? És també una pregunta que jo crec que ens hem de fer. I fins a quin punt això desmenteix, que això em sembla que encara podríem portar l'especulació més enllà, desmenteix aquella imatge tan tòpica de que, clar, en Gaziel, diguem, estava molt lluny de determinats mons, el món d'esquerra, no. Veiem que hi ha uns ponts que funcionen. A mi el que m'ha sorprès més era aquesta idea de dir, carai, per l'avantguàrdia, qui era Companys, per Esquerra Republicana, qui era en Calvet, i en un moment de crisi, el mateix Companys busca el consell d'en Calvet. El busca clarament i en fi, podem dir que no n'hi fa gaire de cas, això és cert, però demana. De fet, podríem dir que clar, el president Companys tampoc va fer molt de cas del segon viat voltat, no? Però en fi, això és una altra cosa. És a dir, fins a quin punt... Va fer més cas dels caps calents. Exacte. Va fer més cas dels caps calents, clar. Tenim poc, però el poc que tenim ens ha obert la gana de pensar si trobaríem alguna cosa més en aquest sentit, no? I a mi això em sembla apassionant i encara podríem dir hi ha una torna de tot això, eh? Hi ha una torna. Una torna que té a veure amb la pròpia memòria d'en Gaziel sobre ell mateix i amb una altra cosa. Quan ens passa el senyor Talamàs els papers, a la coberta de les notes que tenen a veure amb Companys, Gaziel escriu exactament 1935, segurament. És a dir, la memòria traïdorenca del propi Gaziel, que una cosa tan important com la crisi del 34 la ubica el 35, quan evidentment el 35 s'ha suspès la Generalitat, diguem, republicana, i està acompanyat de la presó, i per tant, com pot tenir aquest gap, no?, en Calvet, de dir 1935, segurament. A mi això em fa ballar el cap, no? En fi, potser quan siguem grans la memòria no tindrem molt futura, no? Però ja deia que hi ha un afegit a tot això que també, diguem, ens fa emocionar. Els que heu llegit Meditacions en el desert d'en Gaziel sabeu que hi ha molts fragments. Hem descobert que hi ha un fragment de Meditacions en el desert que és, de fet, una mena de carta que fa arribar Calvet a Companys amb la carta que coneixíem que va sortir a les obres completes d'en Benet.
Per què ell ho diu? Ell diu que estan a Puigcerdà i quan havia rebut la primera, el primer comentari sobre la crisi que li envien, ell, a més d'aquesta carta coneguda, li envia unes reflexions que són gairebé com aforismes, que són de tipus general sobre la situació d'Espanya, Catalunya o la República, i que després trobem a les Meditacions en el desert, en una edició que recordarà el professor Llanes quin és exactament, però és una en la que això està a la pàgina 169, que comença parlant de l'enfonsament de Catalunya. El que és més curiós és que el propi Gaziel, no sé si per desmemòria o per desubicar de la crisi del 34, ho presenta així. Diu, regiran vells papers salvats, no sé com, de la pèrdua integral del meu arxiu i de la meva biblioteca, que em foren robats a domicili, el 1936, he trobat l'original d'unes notes que em semblen impressionants. Bueno, l'original deu ser aquest. Les vaig escriure, i aquí ve la cosa de la memòria, les vaig escriure a Barcelona en plena república, cert, però no ubica, clar, plena república no és el mateix el 33 que el 34, que el 35 com ell es pensava, en plena república, i em serviren de base per a redactar un paper confidencial que el president Companys va demanar-me poc abans de la catàstrofe. És a dir, sí que diu que va ser un paper, però no l'ubica. Ara ho podem ubicar. Ara podem ubicar que aquest fragment de les Meditacions en el desert és del 34, de l'estiu del 34... Aquí diu poc abans de la catàstrofe. Poc, clar, però... Que no sigui del febrer o el juliol del 36. Clar, però llavors... Val a dir, no tindríem, que no ho he dit, la introducció prèvia que fa a aquest paper quan diu, per una que busco la transcripció, a veure si no em perdo, aquí, quan en l'original d'aquestes notes diu, això és l'original, aquesta prèvia, aquest encapçalament fet en llapis diu, ell mateix diu, després d'haver posat 1935 segurament escriu, en el ple de l'estúpida pugna del govern català amb el del senyor Samper, el president Companys m'envià a Puigcerdà, on jo estiuejava un emissari exposant el criteri del dit govern sobre la crisi. Vol dir la llei de contactes de Conrad. Criteri que a mi em semblava senzillament absurd i demanant-me que li donés el meu. La resposta meva, acompanyada d'una carta, són aquestes ratlles. La carta és la que hem anat dient que surt a les obres completes i les ratlles són aquestes, per tant, també fa ballar el cap que ell primer ho digui el 35 i després sap exactament que parla del moment de la llei de contactes de Conreu. No sé si ens passarà això a nosaltres. Però en tot cas, d'il·luminar un fragment del que són les Meditacions, confirmem que aquesta part de Meditacions respon a l'impacte de la crisi de la llei de contractes de Conreu, que és la prèvia de la crisi del 6 d'octubre. I en tot cas, també és interessant, jo penso, i això s'hi pot entrar, descobrir les parts que estan ratllades d'aquest document, d'aquest original, que ell, diguem, no les dona com a bones, sinó que les ratlla, per exemple, però es poden llegir perfectament perquè ell les ratlla però no les tapa del tot. I jo, home, no puc resistir-me, perquè jo soc periodista, no soc savi com els meus amics, i he de fer una cosa que és un viatge del passat cap al present, permeteu-me aquesta petita frivolitat, però una part ratllada d'aquestes notes, que com que està ratllada, efectivament no surt a l'edició de Meditacions, diu, la tàctica no és cap tàctica, sinó la negació absoluta d'ella, que els catalans venim seguint a dins a casa nostra des de l'implantació de la república i l'autonomia. És exactament tot al revés del que necessitem. Tàctica. Gaziel, 1934. Ho deixo aquí. Si m'ho deixes dir, continuarà a l'avantguàrdia diumenge. Diumenge explicarem una mica el que estem fent avui aquí, explicarem una mica més això d'en Companys i d'aquí uns dies també explicarem segurament el d'en Pla i Gaziel. Molt bé. Molt bé. Moltes gràcies a tots dos. Crec que no calia que us convencéssim, però em sembla que ha quedat clar que
Hi ha una emoció en la recerca, també, i en les investigacions. Però també hi ha una emoció al poder trobar el relat que ho explica, no? Trobar una explicació a tot plegat i després la sorpresa que representa haver tancat aquests papers de manera atzarosa, finalment acabin a les nostres mans. Jo, evidentment, obrim una tanda de preguntes o d'intervencions a qui vulgui. Si no, puc començar jo. Jo també tinc... Jo em vull fer dues molt breus, val? Una per en Manuel. És molt interessant aquesta carta del setembre del 53, perquè el que ve a dir en Gasià li diuen en Pla, els temps no som iguals. I clar, és interessantíssim perquè diu, per això, perquè som racionalistes, perquè som realistes, però no sé si tu estàs d'acord, en realitat no s'assemblen gaire. Però hi ha un esforç de semblar-se, vull dir. És a dir, després de la catàstrofe, com ho diu Gaziel diverses vegades, que és la gran catàstrofe catalana i hispànica, ells continuen sent allà, no s'han canviat de camisa, no s'han exiliat, mantenen les seves conviccions, i és això el que els fa iguals, no? Però en realitat s'assemblen poc, o no sé si estàs d'acord. És a dir, jo veig un Gaziel fatalista, pessimista, i en canvi veig un Pla molt més positiu, molt més constructor, molt més lluitador, sí. Molt més buscant les escletxes. Però el que em sembla interessant en una carta autobiogràfica com aquesta és les ganes que té de dir és que ens assemblen molt. Sí. No sé si estàs d'acord. Jo el que em va sorprendre d'aquesta carta és que fos Gaziel que manifestés a Pla aquestes afinitats que ell havia constatat, perquè al revés m'hauria semblat potser més natural, però no sé, és a dir, em va sorprendre molt, perquè era com un desig de captar-lo, un desig de fer-se el seu i d'acabar de trobar aquesta relació que havia començat ja feia, en fi, perquè hem vist més d'un decenni. No sé si que són diferents de caràcter segur, Gaziel explicava sovint que quan estaven a la bullida aquesta de l'Homenot sobre el Godó, de vegades se li presentava en Pla Sant Feliu allà al Passeig de Mar, que ho trobava amb uns amics allà fent tertúlia, i clar, en un determinat, diu, amb els amics d'allà, amb el farmacèutic i no sé què, en Pla vociferant que això serà una bomba que explotarà, i el que era un bocamoll, i l'altre en cap era discret, contingut, calmat, i l'altre era més exaltat. De caràcter, segurament, eren molt diferents, sí. Ara, no ho sé, havíem viscut, en fi, unes experiències semblants. Tots dos es mouen durant la Guerra Civil en l'entourage de Cambó. No sé, m'ha fet rumiar bastant, donar-hi voltes especulant, purament, perquè a falta de documents no té més remei que anar-se imaginant com devien anar les coses. El que està clar és que a Pla li devia infondre molt el respecte, m'imagino jo, això és una altra especulació meva, que Gaziel del 30, el dia en parlàvem amb en Josep Collet, això, del 36 al 42 ho passa molt malament, molt malament. Jo que vaig entrevistar quan preparava la tesi una persona que l'havia conegut, que em deia, que l'havia conegut als anys 50. Deia, Gaziel tenia l'aspecte d'una persona d'haver patit molt i d'haver-se endurit amb l'experiència. I efectivament, del 36 al 42 ho passa molt malament, molt malament. I primer perquè és l'experiència de l'Exil, que l'Exil sense un ral a la butxaca, és com vol que l'ha de sostenir econòmicament. Després va amb una experiència, se'n va a Colòmbia, per veure si pot muntar un editorial amb el Lobos Lleugràs, però també fracassa. Ha de recórrer l'altra vegada a l'auxili de Cambó. Finalment, l'any 39, se'n va a l'ambaixada espanyola a Brussel·les, que segons ell era, com era d'esperar, un cau de falangistes, fent informes que l'ambaixador enviava regularment al Ministeri d'Afers Exteriors de Madrid. Després ha de fugir de Brussel·les perseguit per la invasió alemanya.
molt malament. L'any 40, finalment, que sembla que ja es pot estabilitzar a Espanya, li diuen que faci el favor de tornar a França perquè no té els avals necessaris i el tancaran a la presó. Després li obren un procés de responsabilitats polítiques. Instrueixen un sumari en un Consell de Guerra. I finalment l'any 42 agafa un tifus i per poc es mor. I tot això que efectivament per ell devia ser molt dur, perquè va passar de ser el director de l'avantguàrdia que es cartejava efectivament amb els companys, i segurament a títol individual, jo no em puc imaginar que la propietat de l'avantguàrdia no ho pogués ni ensumar, doncs, de ser una personalitat respectada, la Sanya parla de Gaziel de les memòries, i a Sanya les memòries diu, Gaziel que abans defensava la punt de vista, ara m'ataca, què havia fet? Era una personalitat, una persona respectada. Del 36 al 42 passa a estar sense tenir ni un clau, havent de recórrer a l'auxili de Capó, escrivint llibres per... Clar, que això és l'altra cosa que se m'ha acudit. El Nos, que era l'ambaixador aquest d'Espanya a Brussel·les, és un senyor que es fa home que tots els llibres que va firmar els escrivia en negres. És a dir, altres escriptors, en el cas de Bonós va tenir molta sort perquè sembla que hi va intervenir Joan Baptista Soler Vicenç, sembla que en Pla també, i Gaziel segur, segur, seguríssim. Hi ha un llibre que es diu Itinerari Històric de l'Espanya Contemporània, ara s'ha pogut demostrar perquè hi ha unes cartes de Gaziel a Cambó que no deixen ombra de dubte, això és un llibre escrit per Gaziel. A Madrid deien de Bonós, lo que sabría este hombre si hubiera leído todos los libros que ha escrito. doncs, en Pla també intervé en aquesta redacció de llibres del Bosch, i per això relacionen. Jo crec que relacionen durant la guerra, i és un moment que devien dir, escolta, com oblidem el que ha passat i sortim del pas com puguem. Però és que Pla passa, la major part de la guerra no passa a París, sinó a Biarritz, a Marsella, i després se'n va a Itàlia, i... En fi, no sé si té resposta al que m'has dit, però se m'ha dit. No sé si algú... Sí, Josep, i ell? Sí que realment és... Sí que realment és... estranya, curiosa, enigmàtica, interessant. No la relació entre Pla i Gaziel, sinó sobretot la trajectòria d'aquests dos personatges que acaben confluint cap a certes coses molt interessants. Però és interessant perquè, com el professor Manoliana ha dit, comença en els antípodes del que acabarà sent. Per il·lustrar un tema més aquesta trajectòria, hem de recordar que els anys... No recordo exactament si l'any 26, però als anys 20, Xamari i Pa disparen contra Gaziel, precisament contra aquell famosíssim article de Gaziel de la Devoradora d'Hombres. I es va, el que deia Pla de Gaziel, no li devia fer cap gràcia. Perquè, esclar, l'estan acusant a Gaziel de ser precisament ell un devorador. Perquè li diuen, i Carné, doncs, té més de veure Carnet, el deveu de veure a vosaltres que no li deu cap peu a l'avantguàrdia, no? És a dir, que hi havia es coneixent de lluny, però no... Una relació tensa, sí. Sí, sí, molt tensa. I llavors, sí, bueno, si va ser durant la guerra, que ve a contacte, sí que és interessant remarcar, així com en principi haurien estat tan distanciats l'un de l'altre, acaben confluint en el mateix objectiu. I això és molt interessant, tenir a veure aquesta trajectòria tan convergent, no? Perquè a tots els camins d'una Roma, a l'any 59, on escriu Gaziel, explica el seu objectiu, què vol fer amb la seva obra. Diu, vull dedicar-me a la meva parla, a la meva gent i a la meva terra. I això, 20 anys més tard, és el mateix que diu Pla en el volum 36, em sembla que és, quan diu que la seva obra també és llegat per la seva testimoni, per la seva... Fa servir altres noms, la seva llengua i el seu país, però estan dient-se el primer mateix. Vull dir que des d'aquest punt tan divergent acaben confluint tots dos allà.
A part que de diferències, evidentment, que hi ha moltes, especialment a nivell de tarannà personal i també ideològic. Un pla, per exemple, se'l podia qualificar de cert punt hedonista, en certs moments un hedonista bastant biologista. Se'l pot pla de... No creu que la gent pugui saber, per exemple, què és la felicitat. Val? A canvi, ja el sí que sap què és la felicitat. No? La felicitat perquè ja és la tranquil·litat d'esperit, és una herència analística d'aquesta lliç. No? Però vull dir que hi ha diferències, però és curiós aquesta relació perquè tantes diferències que hi ha de professionals, laborals i ideològiques, doncs fan, acaben fent aquesta pinya de collons. No? També una cosa que ha dit en Francesc Marc, també em sembla interessant, no només la pregunta de si des de l'avantguàrdia estava en el cas d'aquesta relació amb companys. També seria interessant si estava en contacte amb la relació que tenia Gaziel amb Cambó, també. Ja sé que en aquests moments Cambó estava una mica políticament desactivat, no? Però tampoc era un personatge gaire favorit del portari de l'avantguàrdia. No? I el curió del cas, una miqueta, no sé si humorístic, no, però si Companys no li fa cas, Cambó tampoc li fa cas, Gaziel. I en canvi amb els seus tenia, especialment en Cambó, tenia una relació bastant estreta, recordeu aquesta carta que dirigeix Cambó, em sembla que era Joan Estalric, que li diu, en Gaziel, no he entès mai res en política. En política no n'han acceptat mai res. I amb les converses que tenia a casa seva, a casa en Cambó, en Cambó li deia, vostè què sap, home, no? O sigui, que tenia amb aquests dos prohoms de la política catalana, tenia un contacte bastant, segurament bastant assat, especialment en Cambó, però el pobre home no li feia cunyet de cas, així, no sé. En fi, és una mica per il·lustrar una mica aquesta relació que hi havia curiosa entre els dos. No sé. I volia preguntar una cosa al professor Llenes, que potser si ho hagués parlat, la revista que munta Cambó a París, on crida inicialment en Gaziel i Estalric, i passa algun moment no ben clar? No se sap, això, no se sap. La revista Occident, sí. Això no ho tenim. És que aquí hi ha un lloc de confluència. No, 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 el seu nom. Clar. No se sap. No se sap. I se sap la intervenció d'una sèrie de persones en aquests llibres del Nos que deia, perquè hi ha testimonis, diguéssim, com a tal, epistolari, amb cartes que més o menys ho deixen entendre o ho confessen obertament. Si no, no hi hauria pas manera de desbridar-ho. Penso que, ja que tenim un Francesc Mar aquí, també és gaire obligat fer-te parlar un moment de... No. Perquè Pla i Gaziel són dos catalanistes de pedra picada, conservadors, diguem-ne, però catalanistes de pedra picada, que creuen que hi ha unes prioritats polítiques en aquest país, que són les de defensar un sistema, un règim d'autonomia, però que es troben amb unes contradiccions brutals, no? Per exemple, Gaziel fa catalanisme en castellà, no? Sempre li criticaran o li recriminaran, no? Després a l'exili no diran, no? I Pla no tindrà mai cap problema a fer catalanisme en castellà, des de Destino, a aprofitar qualsevol escletxa del règim franquista, etc. No? No, vull dir perquè moltes de les preguntes que es fan són d'una rabiosa actualitat, com aquesta frase que es digita ara, no? I molts dels problemes polítics que es troben són els que ens estem trobant ara mateix, amb altres paraules, amb altres personatges, i també amb algunes diferències, certament, no? Però tu que ets un analista polític que escrius a La Vanguardia des d'un catalanisme, no sé com adjectivar-ho, no? Ara anava a dir moderat, però moderat no, ja no queda bé, no? Però des d'un sobiranisme moderat, diguem-ne, diguis això, i en part pragmàtic, penso, els teus últims articles de les últimes setmanes demanen un cert pragmatisme, no? I una certa
un cert abandonament de l'èpica, no? I d'intentar tocar la peus a terra. Bé, és a dir, de tu com a analista polític del catalanisme, perquè en realitat tu segueixes l'actualitat política i l'actualitat política a Catalunya està dominada pel catalanisme polític, no? No vull caure en l'infantilisme, eh? De dir, què faria, què seria Gaziano ara? No, això no, eh? Però sí, fins a quin punt a tu et serveix el bagatge històric per analitzar l'actualitat del present, no? Si ho sé, no a mi. No, a veure, jo el que no vull caure és una cosa que alguns han fet a Catalunya en els últims anys, que és intentar fer-se un Gaziel a mida, sí. Del present. Per quina hora, per quina hora? Que també hi ha hagut qui ha fet, de mida un pla a mida, també tothom... Hi ha la tentació de fer-se un ninot a mida. Sí. Com que això jo ho he criticat, si ara ho fes, ho podria jo mateix, diguem, criticar. A veure, Berta, jo crec que, com ja suggeries tu, els contextos són, afortunadament per nosaltres, molt diferents. Ni el tipus de conflicte té la, podríem dir, la duresa i el dramatisme del conflicte de fa 80 anys, ni tampoc, diguem-ho clar, els llenguatges i els termes són els mateixos. Ara, que hi ha actituds que semblen, sí, crec que sí. Fins a quin punt a mi em serveix, diguem, anar mirant enrere, és una persona que parlo del present, però m'interessa molt, perquè penso que hi ha un diàleg, no?, de la tradició, hi ha gent que escriu tenint en compte la tradició i qui no, jo ho tinc en compte. Gaziel, home, Gaziel significa, com bé, ho sabeu perfectament, un intent de síntesi molt complicat, d'una síntesi d'entrada en una societat molt més fracturada que la nostra, una síntesi d'interessos que evitessin la revolució en un temps de revolució, que evitessin la reacció en un temps de reacció, que evitessin la polarització pròpia dels anys 30, en mons antagònics excloents, per dir-ho així. L'ideal gaziellià sabem que és un ideal impracticable en l'Espanya dels anys 30, que és l'ideal d'una república de convivència de classes i sectors, que ell, d'altra banda, ho va proclamant constantment. I d'aquí els seus problemes amb en Cambó, amb en Companys, perquè... i d'aquí els seus amors i desamors amb Estanya, no? Que probablement, si alguna cosa va ser, si no que corregeixi el Manel, algunes coses, potser el que més va ser en Gaziel va ser escenista, no? Si podem dir-ho, no? Clar, això avui té un altre, diguem, un altre humus, no? Afortunadament per tots, la figura també dels gaziels i de la premsa no és la de llavors. És a dir, ni per bé ni per mal es produeixen aquestes figures amb aquesta projecció. Ni els diaris d'ara són els de llavors. O sigui, el concepte d'opinió ha canviat molt. És a dir, quan a l'any 33 o l'any 34 sortia un article de Gaziel o un editorial de l'Avantguàrdia, això tenia un impacte en un determinat entorn que ara no té un editorial de l'Avantguàrdia. Diguem, en favor d'un món més relativista i més líquid, en el que hi ha moltes més opinions. I, si m'ho permeteu, la prova d'això és que, diguem, un diari com l'Avantguàrdia pot promocionar un candidat i això sigui molt menor. No té la força que no teníeu fa 80 anys, sinó que no tenia fa 20 anys, perquè ha canviat el que en diem el sistema de mitjans i les noves, diguem, formes de comunicació han alterat el que seria el paradigma típic de l'opinió pública. I en Gaziel és un home del moment en què les opinions públiques a Europa i al món es construeixen amb grans màquines com l'Avantguàrdia d'hegemonia de discurs que poden arribar a molta gent i establir. Sí que és cert que als anys 30 hi ha un sistema de diaris de partit, però clar, el pes que té l'Avantguàrdia després d'aquests diaris de partit no és comparable. Dit això, i tornant al que em demanes, que no sembla que vulgui fugir d'estudi, que no vull, una mica sí, però no. Jo diria que no sé què escriuria en Gaziel, però penso que, com passa amb els personatges rics com Pla, no hi ha un Pla, no hi ha un Gaziel. Potser el que més em molesta a mi del que es fa amb en Gaziel és que se l'agafa en un tall, s'agafa en Gaziel només del 34, i diu aquest és el Gaziel canònic,
Oh, i el Gaziel de la postguerra, el de Meditacions. És a dir, si jo jugo el mateix joc, diré que el de Meditacions és un protosobiranista. Faré trampa perquè no ho és, però està tan desenganyat amb aquest somni que ell tenia d'una convivència ibèrica, està tan desenganyat també amb els seus ideals idealitzats sempre d'una Europa, d'uns anglesos, d'uns francesos, que dius aquest home, diguem, si permeteu l'acudit, està dos minuts a fer-se de la CUP, no? Clar, aquest tipus de jocs no es poden fer, però jo crec que és evident que llegint els textos, el Gaziel del 34 té poc a veure amb el Gaziel dels anys 40 i 50. Sobretot perquè, com deia el professor Llanes, hi ha l'experiència de la guerra de l'exili i de la terrible decepció respecte als seus, que són les democràcies liberals occidentals, que és el món que una mica li havia de donar respostes. Jo sempre dic, en Gaziel segurament és l'home que més va, bueno, perquè ho diu, és l'home que quan veu que els aliats no fan fora, perquè ho escriu, no fan fora Franco, jo crec que se li enfonsa el món. Bueno, ho detectem en els textos que se li enfonsa el món. En aquest sentit, i fent una falca amb el debat que teníeu abans, potser aquest cinisme aparent que tenia Pla és una pantalla per sobreviure que no el tenia Gaziel. Jo veig en Gaziel un home menys hàbil per al cinisme de la supervivència. En canvi, en Pla es construeix, Xavier, això ho saps tu millor que jo, aquesta màscara que li permet, diguem, travessar, no? amb un cert cinisme fins i tot sobreactuat, que Gaziel és incapaç. I que Gaziel, diguem, és dramàtic, és l'exili interior, és Madrid, és després aquesta decepció del seu món que s'enfonsa, no? De les democràcies. Clar, jo crec que sí que són molt diferents, no? I per acabar sobre el catalanisme, quan es parla de la moderació, certament en Gaziel era un moderat en el sentit que era un antiextremista, però no sé si era un moderat en el sentit que ara alguns volen fer veure que és un moderat. En el sentit de no entendre el present, però jo crec que sí que entenia molt bé el present, el Gaziel. El drama, i contesto al company que ha parlat abans, el drama del Gaziel és que ningú se'l va escoltar. Ningú se'l va escoltar. I ell tenia una voluntat d'intervenció, per això aquesta mania meva, amb permís del Manel Llanes, de dir que en Gaziel volia ser el Walter Lippmann, però ni la societat catalana espanyola era la nord-americana, ni els companys eren els presidents nord-americans, i evidentment la Guerra Civil va troncar la possibilitat que ell hagués esdevingut un Lippmann, és a dir, un metre pensec que directament és escoltat, rebut pel companys, com era rebut Lippmann per molts presidents fins a la Guerra del Vietnam, etcètera. Per això jo crec que per evitar el drama aquí no direm que ell avui en Gaziel, sí que podem dir que no diria el que alguns li volen fer dir, això segur que no. Molt bé. No sé si hi ha alguna qüestió. Doncs ara, sense gaire cerimònia, però si farem l'acte de donació, jo convido el senyor Ningú de la Mata a venir un moment aquí a la taula i després...